Xbox. El planeta Ballam. DJ, poquito! Avui, al planeta Balla, amb DJ Poquito, us parlaré dels projectes benèfics. Els projectes benèfics. Els DJs també som persones solidàries. Quan la penya pobra té un supergana, vols donar-los un peix o donar-los una canya. El millor per combatre la fam i la pobresa és gravar un mega hit. Hit, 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 mega hit. Brutal, mega hit. Mega hit. Jo vaig organitzar la gravació d'un single solidari titulat We are the world, we are the DJs. Els beneficis van anar a l'Àfrica per ajudar els nens DJs. Hi ha gent molt dolenta que recluta nens africans i els obliguen a punxar trans. En la gravació de We are the world, we are the DJs, hi érem els 7 millors DJs del món. DJ Paquito, DJ Piquito, DJ Potico, DJ Pitico, DJ Rubén. I així, fins a 387 DJs. Avui he reunit tots els DJs que vam gravar aquell mega hit. Bé, els que en queden vius. Un, dos i tres. We are the world. We are the DJs. We are the world. Ajuda els nens. DJs de l'Àfrica. Ajuda els nens. DJs de l'Àfrica. Us en diu, això són els avions de l'ONU i ens porten ajuda. Qui és l'amor?